Bona tarda, matestuberos! Ara feia molt de temps que no pujava cap vídeo, A veure si ho reprenc i començo a tornar a pujar vídeos. En aquest vídeo volia explicar-vos què és la llei d'Ohm. La llei d'Ohm és una llei bàsica dins del món de l'electricitat. ¿Vale? Sense ella l'electricitat no tindria sentit. I per entendre la llei d'Ohm, primer hem de conèixer 3 conceptes de l'electricitat o del món de l'electrotècnia que són bàsics. El primer d'ells és el voltatge. Hem d'entendre el voltatge com la força que fa moure els electrons. I direu, i quins electrons mou? Vale? Hem de saber que la intensitat és un flux d'electrons que es mouen per dins d'un conductor. En aquest cas seria aquest fil d'aquí de coure, no? Per aquí s'anirien movent els electrons. Qui fa moure els electrons? Doncs el voltatge, que és la força que els mou, no? Que els empeny pel circuit. I per acabar tenim la resistència. La resistència és la capacitat d'un material per oposar-se al flux d'electrons. És a dir, que mentre que la intensitat és el flux d'electrons movent-se gràcies a la força del voltatge, el que fa la resistència és impedir aquest moviment, és a dir, s'oposa al moviment del flux d'electrons. I aquestes 3 magnituds estan relacionades entre elles gràcies a la llei d'Ohm. Vale? I la llei d'Ohm què és el que diu? Doncs que la intensitat que circula per un circuit serà proporcional a la tensió entre la resistència que tingui aquell circuit. I aquesta és la llei d'Ohm. Què passa? Que en lloc de memoritzar una fórmula, el que fem és basar-nos en el triangle que segurament heu vist a classe, on a dalt tenim la tensió i a baix la intensitat i la resistència. Llavors, què hem de fer? Si tapem aquesta, no? Veiem que la tensió serà igual a la intensitat per la resistència. Si tapem la intensitat, veieu que és igual a la tensió per la resistència. I si tapem la resistència és igual a la tensió entre la intensitat. I d'aquí podem deduir les 3 fórmules bàsiques de la tecnologia, no? O de l'electricitat, que la tensió és igual a la intensitat per la resistència, que la intensitat és igual a la tensió entre la resistència i que la resistència és igual a la tensió entre la intensitat. Que aquestes 3 fórmules hem vist que les podem deduir a partir d'aquest triangle. Més coses que no he comentat. El voltatge. El voltatge es mesura en volts i la seva unitat és el volt, en honor a Alexandre Volta, que va ser el descobridor de la pila. La intensitat es mesura en ampers i la seva unitat és una A majúscula. I la resistència es mesura en ohms i el seu símbol és l'omega, una lletra grega. Llavors, amb tot això que hem comentat, ens hem de quedar en què? El voltatge és la força que fa moure els electrons. Qui conté els electrons? Doncs la intensitat. No? La intensitat és el flux d'electrons per un circuit. I qui s'oposa en aquest moviment? La resistència. No? La resistència, que són els ohms, s'oposa al moviment d'aquests electrons. Llavors, amb tot això que hem comentat, anem a veure un exemple. I tenim aquí ja un exemple mig preparat. No? Ens diuen: una planxa de 22 ohms de resistència es connecta a la xarxa de 220 volts. Quina intensitat circula per la seva resistència? Llavors, quan veiem exercicis d'aquest tipus, el primer que hem de fer és tenir clar la informació que ens donen. I aquí què ens estan donant? Una planxa de 22 ohms de resistència es connecta a la xarxa de 220 volts. I què ens estan preguntant?
ens pregunten quina intensitat circula per la seva resistència. Per tant, la pregunta quina és? La pregunta és intensitat, no? Aquesta seria la meva pregunta. Quina informació sabem? Doncs ens acaben de dir que la resistència és igual a 22 ohms i que la tensió és de 220 volts. Per tant, si ens recordem del triangle que hem vist abans, no? Si recordem aquest triangle, ràpidament veurem que si volem saber quan val o com calcular la intensitat, no? Tatxem la intensitat d'aquí i veiem que és igual a la tensió entre la resistència. Per tant, la intensitat serà igual a la tensió entre la resistència. Tenim la resistència? Sí. Tenim la tensió? Sí. Per tant, directament serà a substituir dades en aquesta fórmula. Així doncs, agafem la fórmula, no? Ens la plantegem aquí i tot seguit substituïm dades i direm, doncs la intensitat serà igual a 220 volts entre 22 ohms. En quines unitats ha de sortir la intensitat? En ampers. 220 entre 22 ens dona 10 ampers. Per tant, per aquest circuit està circulant una intensitat de 10 ampers. Espero que us hagi quedat clar el concepte d'intensitat, tensió i resistència. I si no, qualsevol dubte, pregunteu als comentaris i intentaré fer un vídeo explicatiu. Però el més important és tenir clar això, que el voltatge, que també se li pot dir tensió, no? Que això no us ho havia dit, no? El voltatge també se li pot dir tensió. El voltatge és la força que mou els electrons, per tant, que els empeny pel circuit. La intensitat, no? És el corrent o flux d'electrons que es mou per un fil conductor, normalment de coure. I la resistència, no? És aquella magnitud que suposa el moviment dels electrons, no? Que no els deixa passar.